Condemnen a 8 anys de presó i 21 milions d'euros de multa l'empresari canari que l'abril passat va aconseguir 11 lots de maques i parasols de les platges de Sant Josep. Va ser a través d'una subhasta pública que disparà els preus de les concessions. Ara, l'Audiència de Les Palmes l'ha condemnat per introduir prop de mitja tona de cocaïna a Gran Canària. Si algú va contribuir a pujar els preus dels lots de concessions dels serveis de platja subhastats fa 7 mesos a Sant Josep de Satalalla, aquest va ser l'empresari nàutic Mahi Marrero Sosa. A través de mitja dotzena d'empreses creades unes quantes setmanes abans, va aconseguir comprar fins a 11 lots dels serveis de platges, un dels quals a Calabassa i 2 a indrets tan populars com les platges d'Escompte, Cala Carbó, Cala d'Hort i Platja d'Embossa. El dia de la subhasta ja se l'havia jutjat a les Canàries per intentar passar 452 quilos de cocaïna en un veler de la seva propietat l'any 2004. Ell, però, es presentava com un empresari nàutic més. Llevo ya varios años en el sector, servicios náuticos, explotaciones de actividades náuticas y vamos a probar en Ibiza. Al final, Marrero va renunciar a 3 dels 11 lots guanyats. Eren els més cars, amb un valor total de 200.000 euros, tots 3 situats a Platja d'Embossa. 2 d'ells han anat a parar finalment a Fiesta Hotels. Ara l'Audiència de Les Palmes l'ha condemnat a 8 anys de presó i 21 milions i mig d'euros de multa per un delicte contra la salut pública i per blanqueig de capitals. Empresaris del sector de les platges a Eivissa temen que Marrero vulgui revendre's els 8 lots que, segons l'Ajuntament, encara manté. El consistori ha informat que desconeix si aquesta sentència implica per a Marrero la inhabilitació per concórrer a concurs públic.